El president de la Generalitat, Ximo Puig, i l'alcalde de Cheste, José Morell, han visitat el nou centre logístic de l'ID de la Cheste. Efectivament, és extraordinàriament important que la comunitat valenciana sigui un centre logístic i de distribució fonamental per al sud d'Europa i per al conjunt d'Europa. Per a nosaltres, aquesta és una doble virtualitat. Primer, que tenim un sector de la distribució molt potent, tenim les empreses més importants d'Espanya que estan residenciades a la comunitat valenciana i, per una altra banda, tenim aquesta capacitat de col·laboració en un negoci que, per una banda, afavorix a tot el que és la distribució comercial i, per tant, als interessos dels consumidors valencians, però, per una altra, i és fonamental, és la venda de productes valencians al conjunt d'Europa. El futuro pasa por la confianza y por las personas, por la confianza de unos con otros. Abandonar ese paradigma que a veces aparece de desconfiar del otro. La única solución es la confianza. Y nosotros lo que queremos generar es un marco de confianza basado en la estabilidad, en el diálogo y en la honradez. Y con eso simplemente facilitar que las empresas puedan tener su posición, su mejor posicionamiento en todo lo que es el sector y que en definitiva generen trabajo y trabajo de calidad. También hay una parte Lidl de la que estabais hablando vosotros que es fundamental para nosotros y es que confiáis en nuestros productos, que confiáis en lo que se produce en la comunidad valenciana y el 60% de lo que compráis lo vendéis fuera en múltiples tiendas que tenéis en toda Europa y en todo el mundo. L'acte ha comptat amb la presència de les màximes autoritats locals, entre elles el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i l'alcalde de Cheste, José Morell, que han estat acompanyats pel director general de l'IDEL a Espanya, Claus Grande, i el director regional a la Comunitat Valenciana, Grisha Bosch.